Bon dia. Anem a explicar-vos què és el que anem a fer el dia 28 de setembre a la Casa Alonso de Muro al voltant del projecte Microvinya i del celler La Muntanya. Anem a organitzar un recital musicat treballat per Cato, per Rafael Gisbert de Muro, acompanyat per Miquel Gil i per un conjunt de músics que estan treballant en la recuperació d'instruments antics i de sons i harmonies. Es tracta d'imaginar com el nostre patrimoni vegetal, que ens ha arribat fins aleshores, de quina manera ha vingut. Quants anys fa que està així? Qui el va acaronar? Qui el va sembrar de primera volta? D'on va vindre? Com era, per exemple, la música que escoltava aquell moret que va agarrar una barca des de l'Alger i que, junt amb la seva pena i els seus records, s'emportava també raels i semilles per vindre-se'n a un món nou que en aquell moment vivien que l'Àndalus podia ser. Quan ell venia a ser un raïm que li va dir Faraná de nom i el va plantar, quan ell pensava en els seus pares i en el seu poble allà en l'Àfrica, en l'Alger, quins records, quina música. Anem a intentar retrobar els sons que acompanyen a les fases de fer vi. Més bé de fer vi a la vida del cep que genera el raïm. La terra, les arrels, el cep, els treballs que n'hi ha al voltant d'aquest conreu, la xafigada del raïm. Acompanyat d'aquest voler pensar que l'objecte que es veiem no només és un producte alimentici. N'hi ha poesia darrere, n'hi ha sensacions, n'hi ha emocions, n'hi ha música. I això és el que voldríem d'alguna manera en aquesta vespreta de divendres del 28 de setembre en Muro explicar-vos i compartir-ho amb vosaltres. A veure què vos sembla. Fins aleshores.